Bravo! Bueno, Adrià. Hola. Com ho has vist, això, aviam? Bueno, guanyarà una persona adulta, va. Què dius ara? Sí. Sí, redoble de tambores, doncs va. Tambores, va. Vinga, va. Redobla. Perquè això no passa mai. Redobla. Aplauso. Perfecto. Molt bé, aquesta noia de la camisa de la jaqueta blava. Vinga, doncs puja, pots pujar, Blava, blau marina. Ara, quan pugi, aplaudim fort, Vinga, va. Va, d'aplaudiment, vinga, va! Com et diu? Laura. Fort aplaudiment per la Laura, sisplau! Molt bé, doncs això. Ja tenim segona finalista. Anem, doncs. Redoble de tambores, tots, va! Brrrr!